Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. L'escola Juan Ramón Jiménez està organitzant, durant el dia d'avui, una jornada de donació de sang per tot aquell que estigui interessat. Una jornada amb més de 5 anys portant-la a terme. Un projecte que es realitza des de 5è de primària i dins del marc curricular amb molta il·lusió per part dels alumnes. Bé, avui estem aquí amb una campanya de donació de sang que cada any nosaltres, al nivell de 5è, duem a terme amb tota la seva preparació i sobretot per conscienciar l'alumnat de la importància d'aquesta necessitat, no?, que tenim tan important, que és que la gent doni sang i perquè ens han explicat en diferents col·loquis que hem fet a l'escola, que han vingut metges, de que necessitem 1.000 donacions al dia. Per tant, estem molt conscienciats d'aquest tema. Els alumnes s'han encarregat de tota la promoció. Doncs mira, els nens estan molt contents, molt il·lusionats en la preparació, ho esperen amb moltes ganes, sempre, cada any, i comencem ja amb una xerrada que és introductòria, no?, en què ens venen metges i ens expliquen doncs, el tema de la sang, els components que la formen, la necessitat de tenir-la, no?, al nostre cos, perquè ens serveix. I val a dir també que això ho fem a 5è, ja que per currículum ho treballem també a una unitat de medi natural. Amb l'eslògan "En qüestió de donació, tu ets el protagonista de l'acció", eslògan que forma part del projecte educatiu de l'escola d'enguany. Sí, sí, el fan ells i hem intentat també, com sempre, nosaltres treballem al llarg de l'any al voltant d'un eix transversal, que aquest any és el del cinema i les pel·lícules. D'aquí ve doncs, l'eslògan, no?, que diu que ets el protagonista en acció, per una mica doncs, treballar aquest tema transversal. La directora de l'escola també va ser una de les donants de la jornada d'avui, acció que ha fet que, al migdia, el comptador del gimnàs de l'escola tornés a pujar. Si algú es vol apropar, encara estaran fins les 7 del vespre.